aquest edifici l'hem de viure com una gran estructura que ens permetrà complementar fonamentalment totes aquelles àrees més col·lapsades que podem tenir en aquest moment en l'hospital. I tot això sempre és a benefici del nostre ciutadà. Progressivament, quan es vagi passant la pandèmia, aquest nou edifici polivalent a nosaltres ens permet créixer en estructura, sobretot orientats a l'àrea ambulatòria. Nosaltres creiem que l'àmbit ambulatori, tant a l'hospital de dia, l'hem de potenciar com a estratègia per intentar fer tractaments que ens substitueixin tot l'hospitalització. És a dir, en comptes de tenir els malalts tan ingressats a la planta, poder fer tractaments i poder atendre-los de forma ambulatòria.